La xerrada ha estat iniciativa del grup de proximitat i relacions amb la comunitat de la policia de Calella i els Mossos d'Esquadra. Es van plantejar riscos de seguretat que pot patir la gent gran, que per les seves característiques pot ser víctima de furts, estafes i petits delictes. Cal evitar les picaresques dels lladres i delinqüents que utilitzen diferents estratègies per acabar robant o enganyant a la gent gran. Com estrabades de per exemple, la cadena o treure el rellotge, les arracades de les dones grans, o bé estafes, com ara doncs, el tema del que dèiem el tocomocho, que és el típic de la loteria, o ara últimament ja, doncs, hi ha hagut algun cas, molt poquets, aquí a Calella no, però fora sí, de falsos cuidadors, és dir, gent que es fa passar per cuidadora de gent gran i llavors una vegada està dins del pis o de la vivenda, doncs sempre intenta fer-li treure diners, bueno, en fi. La xerrada es va centrar en la prevenció al domicili per no deixar entrar a desconeguts, falsos instal·ladors o cuidadors que acabin cometent algun delicte, i també al carrer, on cal evitar actituds com la d'anar a l'entitat financera i retirar tota la pensió de cop per portar-la a casa. L'objectiu era fer conèixer a la gent gran que són un col·lectiu de risc i vulnerable. La proximitat és tant de la policia local com de Mossos d'Esquadra, vull dir, és una política del cos de Mossos d'Esquadra i que la compartim amb la policia local, i un exemple és la xerrada que farem avui conjunta, en la qual s'explicaran per part del grup de proximitat de l'ABP d'Arenys de Mar i també de policia local, doncs els consells de seguretat, bueno, d'una forma conjunta. La trobada va omplir la sala del primer pis de la cooperativa L'Amistat de Calella per escoltar uns consells de seguretat que ara que venen èpoques de Nadal, de sortir al carrer i comprar i badar per als aparadors, poden ser encara més importants.